que tenim raons, arguments i motius diferents al d'altres forces polítiques per defensar el dret a decidir, per defensar el nostre posicionament de cara a la consulta. Per tant, les campanyes les farem amb coalició, que és com ens trobem còmodes, però no contemplem fer-les amb altres forces polítiques, ni aquesta, igual que no vam fer la de la campanya de les europees o qualsevol altra, malgrat que hi pugui haver punts en els que puguem coincidir. Però no és... La nostra campanya és aquesta. L'altra idea força, deia, és el de la llibertat. És el de poder decidir i el de poder-ho fer en llibertat. I llibertat vol dir també fer-ho sense por, fer-ho amb garanties, fer-ho tothom. Tothom al nostre país ha de ser lliure per poder decidir el dia 9 de novembre. Els del sí i els del no, els del sí sí i els del sí no. Els que estan d'acord en un model de relació amb l'Estat i els que volen separar-se de l'Estat. Doncs això és el que ha de decidir la direcció, proposar-ho en executiva, aprovar-ho en Consell Nacional i emplaçar la consulta. És el que té la democràcia interna, que, no, no? que es fa proposta, que es decideix en els òrgans de direcció, és a dir, la direcció farà una proposta a l'executiva i al Consell Nacional i aquesta serà la proposta que se sotmetrà a consulta interna.